Para que no me olvides, ni tan solo un momento. Oi, ni siquiera un momento, perdona, són els nervis. Tu diràs, aquest home, aquest cabró, per què ha entrat i ha pervertit aquesta cançó? Perquè no puc consentir que tu no t'agradis la sobrassada. No li agrada la sobrassada. Si no t'agrada la sobrassada, jo faig el sacrilegi mateix de cantar la teva cançó. Espera, per dalt, no és que no m'agradi, és que no vull menjar grassa, home. Però aquesta no, tu vas a veure-la. Ah, bueno, és grassa falsa. Ni un poquet. Sí, no, tu sí, jo no. Perquè... Cago en dena, Llorenç. O sigui que tu, Llorenç, tema matança i tot això, com que t'és igual, perdre't això, no? Mira, quan jo era petit, a casa meva mataven porcs, com a casa totes les... I record perfectament aquella crueltat de matar el porc allà a casa. És terrible, això. El que passa que, clar, tot això tenia una compensació, que era precisament la sobrassada i botifarrons. Saps què és el millor de tot? Un mallorquí de bon de veres no fa matances. Té un amic que fa matances... I ella hi va. No, i que li du el que ha fet a les matances. A mi m'han de matar per anar a unes matances. El conviden al frit de matances. Que no. No. Si te conviden al frit... Tot aquell trull m'han de matar. Jo crec que els joves d'ara s'horroritzarien fent una matança. Sí, n'hi ha que hi van, n'hi ha que s'hi han crescut. Ets un mite, Llorenç, però ara mateix amb això has quedat un poc tocat. Tens opció de rescabalar. Avui ja he vengut a xerrar d'això, mem. Foto, per favor. Mem, pega-li. Opció de rescabalar. Alerta amb aquesta... T'agrada el variat o no t'agrada el variat? Uau, sí, que m'agraden els variats. Mita. Tanta sort, perquè si no, la secció s'enfonsava avui. El variat és el detector infal·lible de gent indesitjable i de la que s'ha de desconfiar. Si una persona te diu que no li agrada el variat, desconfia. Sí, és... Variat és fantàstic, home. I te diria alguns llocs que em fan de boníssims, però no farem propaganda. Que el meu germà se menja molt bé, per exemple. Aquesta foto és del meu arxenemic mortal Santi Taura. Aquest variat és fet per Santi Taura. Aquest tio és arxenemic, però les coses com són cuina fenomenalment. I per què ha de ser arxenemic? Home, perquè el Santi Taura és insuportable. Tan ben pentinat que va sempre, pobre home. Sí, jo també hi vaig bastant ben pentinat. Per això és arxenemic, perquè té bon pèl i tu no. Anava a dir una brutó que no la diu. La qüestió, han vengut a xerrar dels variats. No te fiïs, per començar, de gent que te digui que no li agrada el variat i que despreciï el variat. Un variat se pot despreciar de moltes maneres. Diguen que no t'agrada o... Següent foto, per favor. Això què és? Això és una foto d'un variat d'un bar de zona turística de Palma. Què és això, per favor? Té truita de patates? Això, clar, per favor. Hi ha una norma bàsica per variat, que en el variat hi pots ficar tot allò que no te menjaries com un plat separat. Per exemple, truita de patata te la pots menjar separada, per tant, no la pots ficar dins un variat. Home, no. El frit tampoc ha d'anar dins un variat, això ho hauríem d'entendre. El frit no va dins el variat. El frit ha d'anar amb personalitat pròpia. Exacte, i sobretot que no endugui aquesta foto, un variat, per favor, ha de dur ensaladilla. Això sí, això és una cosa que ho expliques segons quines parts de la península i diuen ensaladilla encima... Saps què és pitjor, però, que una persona que te digui que no li agrada un variat o una persona que fa el variat com es canvia? El valencià, jo penjo a xarxes moltes fotos de variat, i els valencians voten i diuen un variat en València és això, per favor, foto del variat de València. Això, els valencians... que la meva sogra és valenciana, la meva sogra diu que el variat de veres... Això que és un preva vermell. No sé què és, això és una cotxinata. Però deixa'm que li demani una cosa en Llorenç. Tu, quin plat, ja sabem que la sobrassada no te llama molt per mort del greix, quin plat trobes que podria definir la teva música? Si l'haguessis de definir amb un plat així que t'agradi molt... Un tombet. Me dirà una sarsuela. Oh, m'encanta jo el tombet. Jo el tombet m'encanta també, és dels meus plats preferits. Sense massa oli, Massa oli. Però si està ben fet no en té per què tenir massa. No, però saps que jo em vaig fer un dia a casa meva de tombet? Va sortir boníssim. Boníssim. És que tu fas cara d'aquella gent que no li surt malament. Tu ets d'aquesta gent odiosa. No, tio, no. Em surten moltes de coses malament. Bé, vos volia mostrar una altra foto de... Jo no vull que mornenem avui amb mal gust de boca, Llorenç, i vos vull mostrar una fantasia. Els llonguetarros que són nosaltres han hagut de posar remei
Mira. Oh! Epa, això. Un llonguet de I ara variat. una bona bolla d'ensaladilla. Això ara te diran que és de sa pobla, això realment és de casa mis, però el llonguet és el pa palmessat per excel·lència. És que no teniu I els res bo. poblers s'ho han hagut de dur cap allà. Escolta, el variat me recorda un poc. Aquella gira que vas fer un temps, que m'ho vas contar que anaves en la Janet, encara ho feis, no? Que anàveu junts. No, ja no ho feim. Ja no ho feis, però ho fèieu fins fa poc. Sí, en Miqui, en Janet, en Això. Toni Ronald, jo. Era un bon variat, Toni això Ronald, també. que el va ajudar a mi. En tu amistat he puesto toda mi fe. Sí, els sap totes, tu. Sí, clar. Sí, però no el facis cantar. El repertori, Escolta, podrien cantar un poc. el repertori antic el sap tot, tu. Sí, i Julio Iglesias, m'agrada molt a mi Julio Iglesias. Jo també. És que és un viejo joven. Aquí on el veus és un tio que ja va néixer com a predir. Oh, escolta'm una cosa. Abans de que me despedigueu, me tireu Vols fora. cantar jo, no? No. Què dius? Per què no? Tenc que dir que el dia 21 de febrer, Això m'agrada, jo. 21 de febrer, faig un concert a l'auditorium, val? I coincideix en el meu aniversari. Però no En el vos teu diré, 40 anys, 40 anys, 40 anys, ho dic jo, 40 anys. Mos és igual els anys que fas. Lo important és 21 de febrer, concert d'en Llorenç de A l'Auditorium. l'auditorium. Això és... El problema és que quasi no hi ha entrades ja. O sigui que si voleu comprar-les... Però Sí, si no, vols que surti cantant-ho, para que no me No, n'oblides? digue-li que no. Tu penses, i si vols que vengui, jo estic Bueno, ja... xerram. Te telefonaré, saps allò que diuen els productors? Ja mos diran coses, llamarem. no, ja te diré això, coses. en va mallorquí. Sí. Ja te diré coses. Ja te diré coses. Llorenç, ple. Cantat, hombre. Adéu, Àngel, vete-te'n. M'enduc aquest pan sobrassada. Adéu, tu n'has pan sobrassada.